Entro un'ora. Mami! Oh, la meva Susu, la meva petita, com estàs? Que dormies? Estaves adormida? Descansava una miqueta. Què tal les teves cames? Depèn dels dies, ja saps. La vellesa és terrible. El de menys és el dolor. I jo sentir-se una carga. No diguis això. Tots t'estimem molt. I la família està per ajudar-se. Oh, la meva Susu! Janine! Sempre està de bon humor, tot i que els negocis no li van com ell voldria. Ah, no?
Millor guardes, mai se sap. Qui sap? Catherine? La meva petita Catherine. Les meves cames! I la nina sempre està celebrada. Que agradaria que fos neuràtica com l'Agustí, té 14 anys. Les tasses! Deixa-les que passin! Hola, mama, hola, àvia. M'has posat a parlar de Nadal? Xocolata anglesa. Vaja, només per carrer, no? Però si tens 14 anys, jo amb aquella edat no s'agrada. Em faré 15 al febrer. Per mi sempre estàs amb meu. Et veig en forma. Tu també, Cori. T'has engreixat una mica. No, són els dolços. I el pare, més? No. Encara, com endul? No parlis així el teu pare, eh? Una mica de respecte, que és l'olor de la casa. No, sí, jo respecto el meu pare. De la meva manera, si t'ha tingut més idea de les coses, eh? A la casa, no sap què és el respecte. Ens portem molt bé. Saps que promès ensenyar-me a conduir? Oh, mira, aquí la gran mata de la casa. Estic furiosa amb tu! Per què, Bernesa? Oh, has deixat el llum obert de la habitació fins a altres hores de la matinada i no m'ha deixat dormir! Segur que has tornat a llegir un d'aquells horribles llibres! Quins llibres? Tia, vos tinc uns terribles. Les novel·les policiades d'aventures assassinats. És que no t'hi ha anat! A mi? Bé, llegir no fa mal a ningú. Aixecar-se 5 cops per mi que es perca la gent. Ho dius a mi? Doncs sí. M'he aixecat per anar al bany. Algun problema? La teva filla tan ben educada no et deixava dormir. Només em he aixecat per anar a veure. Si només va ser aigua, no passa res. Despierta, senyor? Sí, sisplau. Saps què et dic, Cassi? Et compraré una pantalla pel teu llum de nit. Així et deixaré dormir. No cal. Si vols, no el diré si et compraré jo mateix. Seria una de la vella dormir. Doncs entri, Lluís. No sé com pot dormir amb tot aquest soroll que està al voltant. Els homes estan fets una altra pasta. Oh, quina maldestra, que inútil. No va per servir, aquesta noia. Senyora. Què? Senyora. Què, Lluís? El senyor està mort. Un cotxe no s'espanta. Sangre. El senyor està mort. Però vostè està boja. Què està dient? Ai, s'ha vingut les partes. Un cotxe ja clava de trospada. Mama!
Escolti. Escolti. No hi ha to. No funciona. Han tallat les cables de telèfon. Qui? Algú. Que això és la seva feina, no la teva.
Necessitem que us me ajuda. Gavi, vés amb el cotxe. Afanya, que amb el cotxe! Senyora, no podem deixar els meus sols. Si m'ho permet, no hi té. I si l'assassí encara és allí? No siguis fantasiosa, Catherine. L'assassí ja fa temps que ha marxat. És més llest que el nostre. Està molt a prop. Què vol dir? Jo ja m'entenc. Tu ho coneixies també com jo, no? O potser millor perquè explica.
però res greu. Discutien? Per què? Mami dorm amb les seves accions sota el coixí. I es guarda com un gos guardià guarda el seu os. Jo li he dit mil vegades que les retornés al Mercè per salvar-lo de la fallida, però no ho ha fet. Els negocis hi anava malament. Els deutes són molt dolents i s'han de pagar. Però mare, una part d'aquestes accions és teva. I tant, jo ja li vaig donar la meva part. Després d'arrencar-la literalment de les mans de mami. Agustí va tornar a ficar-se pel mig, naturalment. La batalla va tornar a començar. Mare, m'estàs donant tants detalls. Tan important és. Home, tu ja saps que estan enfadades amb mi. No, no ho sé, m'ho acabes de dir tu. A veure, que no res greu. Només tenen el cor dividit entre l'agraïment i l'avarícia. Dona, però què vols? Elles no han tingut la sort d'haver trobat un home ric. Ah, i tinc jo la culpa! I pensar que he fet tot el que he pogut perquè Marcel les acollís aquí. A ton pare mai li han agradat elles dos. A ton pare sempre li han agradat més... la joventut. Lluís, esperi. Des de quan fa que treballa a casa meva? Què m'ha preguntat? Està aquí des de tu. A ver, tengo buenas referencias. Trabajo durante 2 años y casa de una tarea retirada. No puede controlar usted mismo. No, no es la meva feina. Digui. Ahir? A quina hora va marxar? A ver, le llevo una infusión al señor. Hacia medianoche. I ha portat una infusión? Sí, sí. A quina hora? ¿Acostumada a hacer eso? No, el teu pare me bebía infusiones. A ver, estaba trabajando, debía tener sed y dolor de estómago. Digo que la otra cocina estaba encendida. Entonces me llamó, subí, me la pidió, bajé a pedérsela y volví a subir, eso es todo. ¿Y vas a mudar la zona, a la habitación del meu pare? Sí, sí. ¿Y llavors, digamos, por qué me bebes la zapata a la habitación del pare? Porque se la bebo muy rápido, eso es todo. Y hace un tiempo. ¿Y cómo arriba, Cierre? Desde un
meu deure de saludar. Catherine, prou, més habitació, posar-te la roba. Va. Sí, bé, vaig. Però tu, tu ens amagues coses. La teva germana no té educació, eh? Són molt diferents. A més, estan joves. Si la teva mare fos més dura amb ella... Thank you.
I jo he tornat a trucar, però m'ha entrat por i el forner m'ha deixat allà baix, enmig del poble, i he vingut aquí. Que te dones horrible.
Sí, va anar al lavabo, però jo així no prestava atenció, no vaig sentir res. No vas sentir cap soroll? No, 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 no. Llegia i ja està. Però no estava atenta. Agustín, tu vas sortir 5 cops al bany, no ens has dit? Sí. Et vas creuar amb algú? No. Vas sentir algun soroll? No, no, no sé, estava molt distreta. Perdona! Has dit que no podies dormir. I una persona que quan no pot dormir està nerviosa i el mínim soroll la sobresalta. A part, vas dir que has vist en Pau, que vas veure amb tu? Sí. Et vas aixecar? No. Oh. Bueno, vaig estar fent mitja a l'últim fill de la em vaig deixar la Diana al sofà i cap a quarts d'hora vaig baixar a buscar. L'habitació? Ah, hi havia la llum oberta de la Catherine i de l'Agustí. I vaig sentir crits que venien de la cambra del Marcel. Vaig pensar que eren vosaltres. Ah, sents crits i penses que sóc jo. Vaja, gràcies. Casa, perdona, no vull dir. Lluís, t'heu estat ressentit aquests crits provinents de l'habitació de l'Ombara? No. Quan tu hi ha discussió, si hi ha espanso. Es va trobar a l'Ombara, el passadís? Sí, quan la senyorita Agustí. I ara sí, ens acabes de dir que tu no et vas trobar ningú per passar dins. Només vaig anar a veure. On us vau trobar amb la meva tia? Cerca del reloj antic. Si no vaig anar, el reloj antic no està entre la teva habitació i el bar. Ella estava a la cambra de Marcet. Jo us ho dic, que només vaig anar a veure. S'ha passat la nit, va bé. Está y la mesa. Mira,
habitació, oi, quan hi havia la Piarreta i el meu pare? No. Això és insuportable. Proposo
aquest saló fins a explicar qui és l'assassí. I tenir una altra víctima a qui curar? Esclar que no. Només hem de trobar alguna cosa. De moment, ja sabem a qui donava amb el pare. A partir de les 4, jo m'haig deixant aquella hora. Que m'ha quedat d'altra forma de posar-se fora del tram. Jo vaig deixar el meu pare. M'agradaria que em cregués. Oh, si et creiem, sí. L'únic que totes diem que som innocents. I està clar que l'assassí està entre aquestes quatre parets. Deixa-ho, deixa-ho sentir. No hi ha setges tancats en la mecànica policial. Una de nosaltres menteix. És l'assassina. I s'amaga darrere les mentides que diuen les altres. Per motius que no són l'assassinat. Creieu-me, per saber qui és l'assassí o l'assassina, haureu de descobrir-vos vosaltres primer. En tot cas, adverteixo l'assassí que vaig a parlar. Dijon. Moriré sola, com sempre he estat, sola.
Sola, sense suport, sense ajuda, sense res. Moriré sola, amb el meu cor sol i malalt. I només tenia el Mercè. Vosaltres l'heu matat amb la vostra lletjó. I ara per mi aquesta! També és la teva fi. La van donar les abans, capítol 8. He trobat un medicament. No, salva! Ràpid, les injeccions. Hem de no dotze no. Sóc el seu fill, el seu pare. L'aigua que li protegeix. Pensava que Pierret estaria allà perquè m'esperava des de les 9 de la nit. Però quan vaig arribar ahir, mentre
Aquí, el senyor. Com vaig marxar, era bé, m'ho juro. És que jo mai hagués pogut fer una cosa tan terrible. Jo no l'he matat. No ho de creure. Llavors, suposa que soc jo l'última que va matar el meu germà, no? Esperi's. Ahir, quanta estona vas estar a l'habitació amb el meu pare i la Pierre? Durant una hora i mitja. Bé, després vaig marxar. Poc després d'aquí que marxés, vaig marxar. Sí, segur que sí. És vostè ara l'última persona amb el meu pare, Pilet. Què van fer? Que no vaig ser jo, no vaig ser jo. Devia ser Luis més tard i la més a prop. Ai, que colònia, però per què tenia que sortir amb el senyor? Marcel i Lluís, fa 5 anys que es coneixen. Però què diu? Sí. 5 anys de mans, de secrets caps de setmana. Llavors, aquest hivern, aquí, el lloc de criada queda lliure i Lluís paga la contracta. Tot queda a casa. Servei a l'unició. Si podria vendre els assessorators. Ja que som. Lluís, dic. Vostè i el senyor es coneixien. I van decidir que amb un tu acord que vostè no fes allò que tenia a casa. I ho va acceptar tranquil·lament. Sí. Per què? Perquè érem uns amantes. Vaja, ja no em vau estar escoltant darrere les portes per l'Oni. Agustí, no trobes millor. Encara no m'ho han enterrat. Hauria agradat consolar-lo tu també en privat, no? Això. Vomita la teva còlera contra mi per ocultar el teu crim. El meu crim? Sí. Has descobrit el Lluís i Marcel es veien. I més tard a la nit vas decidir entrar a la seva habitació. I pam! Com t'atreveixes a dir això davant les meves filles? Les teves filles, que maltes que són. Gràcies. Hauria lamentat i la trobaria en persona. Tots aquests llibres que estan llegint i estan trastornant el cap. Segur que està murmurant algun pla contra mi. I Susan? Sortida i penyada! De por! No tens dret de jutjar. Jutgeu a mi? Quan Susan fa més de 2 hores que està jutjant a tota la casa? En el meu temps les dones es feien respectar. En el meu temps ni anaven de festa, ni veien, ni fumaven, ni anaven de canvi, ni no veien pantalons. Ara fan tot això i es deixa emprenyar. Però pitjor per elles! La teva negligència com a les teves persones per fi ha donat els seus fruits! I tu, que saps per educar tan bé els nens, per què no n'has tingut una jutjada? No t'has respectat! Jo m'ho hi ha amargada! La meva filla està sola, eh? Ja saps, no veuràs que la tracteu així. I tu? Ets una hipòcrita, no hi ha sent! M'hauria de deixar que et pulissin a casa teva mare!
sé fa mitja hora. I ara com prova de fugir. Clar que no trobem a l'assassí. Sí, és ella! Però si no pot estar pa, la reixa està tancada. Què fem? Ens podríem amagar darrere les portes i observar-la. Thank you.
misteriosa trucada. Vols dir? Sí, és això. Llavors ha vingut un parell d'altres gossos, ha robat la pistola i ha matat o intimidat a la seva amiqueta Chanel. Per què? Perquè sabia massa. Tot quadra. Thank you.
sobretot Marcel. El mal que m'ha fet als altres homes, m'és igual, l'he tornat i prou. Però quan tens una germana i no l'ajudes, tard o d'hora ho pagues. El vaig obligar a veure'ns ahir a la nit i el vaig obligar que em donés diners. Sí, m'ho va donar, però no tinc proves. Llavors, per què mentir? Ha dit que no li va donar res? Que no tinc proves, li vaig donar a un home que estimo. Donat! A quant li va donar més? 2.000 francs. 2.000 francs? Sí. I per què li va donar aquí? Perquè necessitava els diners per un viatge. Per un viatge. I els diners estan dins un sobre? Sí. Com ho sap? Vull dir que... Com es diu el seu home? Ah, que no ho sap. No, només sé que té una mà. És el soci del meu marit. Jacques Pagnou. Amb l'assassinat del Marcel, hi ha una cosa molt estranya. Per què una mort tan espantosa? Per què un galiment? Per què no haver-lo enverinat i fer-ho de manera fàcil? Totes hem estat fins i tot veient el Marcel seguidament, no? Totes? Excepte Susan, la visitant imprevista. Susan, no pot ser. Un atac de ràbia per el seu pare? Quan ses pares solteres és que m'has d'anar. Susan, creieu que ha anat a entregar-se a la policia? No crec que s'entregui, eh? Crec que anirà i dirà que el forat continua sent tapat, que ha trobat alguna sortida i... Heu trobat alguna cosa? No, no, no. I tu, el forat? Fa una mentida. Impossible. Està tapat amb filferos i no es pot treure. I la capsa de barigarat és desaparegut. Però l'he trobat. On? Ens han trobat mare, si no. Has estat tu qui l'ha trobat? Sí, jo, l'he trobat a l'armari. Susan, és possible això? Et miro. I ja no ets la mateixa. Ets un monstre. Sabeu què us dic? Que buscant el dona del cau, he trobat, des dels filferros, que l'assassí ha deixat una prova. Sí, s'ha deixat allà una prova. Un tros de tela del teu pijama, Caterin. Què en penses de la meva prova? Que val més la meva! Assegura-te'l, la policia no t'ha d'anar a arribar. He avisat a un cotxe que passava perquè els avisessin.
Thanks.